Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Sí, sí, certament, com ens recorda un oient a través del Twitter, un oient de nom impronunciable com és Pic14, diu, podria anar-hi o podria acabar al Chelsea, també és Zlatan Ibrahimovic. És veritat. A més, era molt amic de Mourinho. Moltíssim. Ostres, tu. Doncs mira, i molt rebotat del Barça. Ostres, quin equip de mercenaris bojos, mira, I David Villa, que no hi vagi David Villa, també. Ostres, tu. Sí, ja els hi veuries amb la cara, eh? Ostres, ja, aquests són del Chelsea. Ostres. Bé, amb en Jair Domínguez anem a conèixer com està el panorama de Foro Cotxes, la nostra visita habitual al Fòrum dels Fòrums. Abans, però, deixeu-nos felicitar en Jair, perquè avui està d'enhorabona. Avui es posa a la venda el seu nou llibre, 99 personatges que has de conèixer per entendre el món. Gràcies. Personatges imprescindibles, i si coneixeu el personatge, si coneixeu una mica la filosofia també de la segona hora, us podeu imaginar que no seran els més canònics, no? No, en principi no. Algun papa hi ha, eh? Sí, algun papa hi ha. Si voleu, sí, per això entenem canònic, sí. Hi ha algun papa. Disparat amb un canó, voleu dir, no? Sí, sí, exactament. Doncs és això. Hi ha gent que ha sigut disparada per canons en aquests 99 personatges. Bueno, una selecció que ja us podeu imaginar que no és... No crec que sigui llibre recomanat de lectura obligatòria al col·le. Home, mira, de moment, que tot pot canviar molt a partir del 27 de setembre, però aquests 99 personatges que has de conèixer per entendre el món, té una portada molt bonica en què hi ha 5 cartes del pòquer i cada una representa un personatge que apareix en el llibre. Tenim Ernest Hemingway, tenim a Ringo Starr, tenim a Dalí, l'artista Marina Abramovic i Stalin. Sí. Per fer una mica la idea de la línia editorial d'aquest llibre. És el millor equip de futbol sala que m'he pogut imaginar. Doncs ja el trobareu a la vostra llibreria, el nou llibre d'en Jair Domínguez. I ara el que volem saber és què t'has trobat tu entrant avui a Foro Cotxes. Doncs mireu, avui a Foro Cotxes sabeu que no hi havia preguntes retòriques? Què dius ara? Sí, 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 és molt fort, sempre estan. Què passaria si... si fuessis a... No. Frases directes. Directes com aquesta. El tío de mi novia dice que es facha y que viva Franco. Clar, i ara això com ho arregles? Vull dir, què has de dir tu aquí, no? Hijo de puta. No demana... No està demanant ajuda, potser li sembla molt bé. Doncs li ofereixen ajuda. Un senyor li dona un consell, li diu... Acaríciale los huevos con la lengua, eso le confundirá. Home, això a tothom, penso que a tots plegats ens podria confondre un moment així, I més sense venir a tomb, no?, com si diguéssim. Exacte, per tota la dificultat logística que suposa, també, No és fàcil, el que li proposen. Això també m'ho fa a l'otorrino, De veritat, bueno, deu ser, vostè deu tenir un mal estrany, doncs. Dic que un altre noi, per allò que és dilluns, perquè és dilluns avui, no? Sí. És dilluns. Sí, doncs, és dilluns. Comencem la setmana. Doncs, un senyor, clar, gent s'ho pren molt malament, setmana, i a més 14 de setembre, que tot sabem el que comporta, diu... Menudo día de mierda me espera. Ojalá el vuestro sea peor. Home, moltes gràcies, molt amable. Quina solidaritat a Foro Cotxes, trobo. Clar, el que passa és que si tu vas per llana, Foro Cotxes pot sortir trasquilat, i un senyor li deixa anar una de les pitjors malediccions gitanes que he sentit a la meva vida. Mireu, Cómete un cubo mierda y así te veas como las bombillas con el cuello retorcido y las tripas echando fuego. Hola, de Déu. Quina imatge tan espantosa. Mai havia vist una bombilla així, No, però clar, mira, té la part de baix retorcida i... Clar, és això, és ben bé. I traiem foc, doncs, per l'altra part. És així, exacte. Bé, en fi, cada qual que faci el que pugui. Un altre tema digne d'esmentar, perquè és una cosa que jo no havia trobat mai, i a Foro Cotxes, per sort, ens hi trobem de tot, no? Mireu què diu un home. El marido de mi prima tiene un chándal de cagar. De Qatar? No, de... Crec que no ha dit això, Xavi. No, i ho explica, i m'ha semblat bé escriure-ho, perquè si no ho entendríeu, diu... Sobretot, crec que ho aclareixi. Volem saber què és, a què es refereix aquest usuari de Foro Cotxes, parlant d'un xandall de cagar. A veure si ho posarem de moda, diu... Aviam. El otro día fui a su casa y lo vi colgado en la puerta del baño. Le pregunté por curiosidad y dice que cada vez que va a cagar se desnuda, se pone el chándal,
caga y después se vuelve a cambiar. Però, a veure, si tu vas a fer necessitats majors, sí, no t'has de pujar més pantalons més que els que et baixes, no? Jo el que no sé... Si se'ls posa a l'alçada del turmell, els pantalons de xandall, aquests. El que no sé és que no sigui només la jaqueta. Per no agafar fred. Per no agafar fred. De cintura cap avall, com que allò està circulant, sí, molt i està fent molt d'esforç, no passa res, però aquí agafo fred. Al despullar-me dins del meu propi lavabo, agafo fred. Sí. Doncs bé, un senyor ha respost, i crec que parla per tots quan diu... Ja, ja, ahora vas a ser el único que no tiene chándal de cagar. I s'ha quedat tan ample, eh? I escolteu, hi ha un tema molt interessant d'un oient, ens ha enviat un mail per fer-nos-ne aquí, perquè si no, no hi haguéssim arribat. I crec que potser serà un tema recurrent en aquesta secció, perquè està tinguent tirada, eh? Un noi que ha titulat, i en català, Foro Coches, o sigui, que Déu el perdoni... Ai, pobre, ai, pobre. Diu, vull sortir a la secció Què passa Foro Coches de la segona hora. Ojo, un forero amb tots els ets i uts, eh? Sí, sí. Ha entrat allà un tio amb els seus missatges, la seva, bueno, la seva reputació a Foro Coches, que ha tirat per l'aixeta immediatament. I una de les primeres respostes que ara... Bueno, i ell diu que anirà penjant respostes cada dia perquè torni a pujar el tema a les pàgines principals. Ai, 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 però esclar, hi haurà gent de Foro Coches que dirà, però aquest xec d'aquest m'està parlant. Bueno, si voleu, us dic el primer missatge, un dels primers missatges que ha rebut, que ha sigut aquest. Yo si quiero te mato, Mindugi, ¿me has sentido? Com parlant una mica en català, no? El més sentit està molt bé. Que per voler, doncs podem voler moltes coses, no? Sí, sí, però aquesta violència tampoc caldria. Exacte, exacte. Va, Foro Coches... també molt mucha xiu-xiu, no? Ojo que diuen que el nou refrany és Ancho es Foro Coches, eh? I ara ja s'ha adoptat, això. Bé, nois, deixem-ho aquí. Deixem-ho aquí, però aquest Foro Coches no li feia il·lusió aparèixer a la secció Què passa Foro Coches, i ha aparegut, doncs que vagi alimentant el fil, i si continua en vida, doncs ho comentarem també. Gràcies, Javier. Què passa? Què passa, Foro Coches? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?